Hola, sóc el Joan Sáez de Llum i Taller i avui prepararem unes postres de Nadal que es compondrà d'un arbre de xocolata en el que el guarnirem amb diferents peces per a les postres de festes. Tenim aquest cono, que és el que es farà d'abeto, en el que omplirem de xocolata blanca, després el buidarem i serà el mollo cònic per donar forma. Tenim l'altre mollo, que són unes anelles que les omplirem de xocolata negra per després anar posant a dintre del cono i després la sorpresa serà el que guarnirem a l'arbre perquè sigui de Nadal i de festes. Començarem per omplir el mollo, que diem aquest cònic, amb aquesta xocolata blanca. Com podeu saber, sempre la xocolata, per fer-la servir, ha d'estar atemperada. Atemperada vol dir que primer hem de fer el pas de fondre-la a una temperatura, en el cas de la xocolata blanca, d'uns 46 graus, i després baixar-la fins a la temperatura de treball perquè després es cristal·litzi bé. Veieu? Que està ben al pic una mica perquè les burbujes, i ara el buidarem. El deixarem aquí fins que cristal·litzi la xocolata i poder desemmullar. Ara passarem al pas d'omplir en xocolata negra les anelles que abans hem estat comentant. Per omplir les anelles negres tenim aquest mollo en el que omplirem totes aquestes ranures. Tenim la xocolata negra temperada i ara anirem per omplir el mollo amb aquesta xocolata per després també es cristal·litzi dins del mollo, i una vegada cristal·litzada és quan podem extreure del mollo per passar al pas següent, que és el muntatge. I ara ja ho tenim, això. Ara el següent pas serà posar-lo a la nevera perquè ens agafi sucia en fred i cristal·litzi la xocolata per desemmullar-lo. Bé, com podeu veure, això ho hem tret ja de la nevera perquè la xocolata ja ha cristal·litzat i podem desemmullar-lo perfectament. Tant els aros de xocolata negra com el cono que ens farà d'abeto. Jo he preparat aquí una gelatina que el cobrirem tot en gelatina perquè es faci. Aquesta gelatina l'he posat fruita de la passió perquè sigui més exòtic de cara a aquestes festes. Per una altra banda, aquí a sobre podeu veure que jo he preparat aquí unes coses que seran per guarnir aquest arbre que sempre hem estat parlant. Una de les primeres coses que tinc aquí és preparar una placa de xocolata negra, que és on el presentarem. L'agafem, el posem a un costat. Ara anirem posant anelles de xocolata. Com veieu, aquí baix hi deixa més espai per poder posar macarons. Ara podíem posar un macarró vermell i penso que ens ha quedat prou farcit i interessant com a postres de la taula de Nadal. Aquí tenim unes postres de xocolata per a la taula de Nadal. Bon Nadal i bon profit! It's coming, it's coming to town.